Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic SsangYong XLV. En aquesta ocasió, voldríem agrair al concessionari de SsangYong a Autotech, situat a la carretera a l'aldea Tortosa, quilòmetre 2,5 de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest nou SsangYong Tivoli XLV i portar-lo al canal. Bé, ja estem a l'interior d'aquest nou SsangYong XLV i procedirem a ensenyar-vos. Tenim telebalones, és automàtic a l'hora de baixar-lo i després és elèctric, al igual que els altres quatre. Tenim per tancar les portes i per obrir-les i per bloquejar els telebalones. Després, el volant. Tenim uns acabats molt bons en black piano. I com veieu aquí, tenim reduït l'espai de baix del volant perquè ens puguin cabre millor les cames. I el podrem regular en altura. Després, el volant és multifunció, per a controlar el volum de la ràdio. Després també té Bluetooth, per a poder penjar i despenjar el telèfon, i per a tocar diferents opcions dels menús. El quadre d'instruments ens ha semblat que és molt modern. Aquests tons rojos els donen un toc deportiu, i aquí trobarem una informació molt clara i molt útil, com pot ser la temperatura, el combustible, l'hora i altres diferents paràmetres. Després, tindrem la pantalla. Sistema de so. El menú. Concretament, aquesta pantalla, el sistema multimèdia és de 7 polzades. I concretament en aquesta versió del SsangYong XLV, la Premium té navegador. Després del navegador també tindrem la ràdio. Diferents paràmetres que podrem agafar i escollir per posar la nostra música o per posar la ràdio. Després, Bluetooth. Per a poder tindre els nostres contactes, per a poder marcar el telèfon, la música i diferents ajustos. Ara ens diu que no tenim cap dispositiu connectat. Si connectéssim el mòbil podríem fer tots aquests paràmetres. Després podríem connectar un iPod, la connexió USB i els ajustaments. Que ens ha agradat molt una opció personalitzable d'aquest SsangYong XLV és que podem triar el color. Ara el tenim en blau, el podem triar en verd, en roig o en taronja. Altres aspectes a tenir en compte de la pantalla.
La càmera de marxa enrere. Com podeu veure, ens marca les línies per poder aparcar millor i veiem que té molt bona qualitat. Altres aspectes. La ventilació. Té una ventilació molt potent aquest Ssangyong XLV. Després, els diferents modes de ventilació. És un climatitzador bison automàtic. Aquí baix tindrem USB, dos concretament, una toma de 12 volts, l'encenedor, i aquí tindrem un cendrer molt pràctic que podrem agafar i posar-lo a diferents espais, el que ens sigui més còmode. Canvi manual, concretament de 6 velocitats. Aquest Ssangyong XLV té les marxes molt escalonades i ens permet aprofitar molt bé la potència del motor. Després, altres aspectes. Els espais per deixar-hi objectes. Tenim una guantera molt gran amb portalates, portaulleres, un espai aquí al davant, aquí tindrem les portalates amb l'encenedor, un cofre amb molt d'espai, aquí tindrem un altre espai per poder deixar objectes. A la guantera de l'acompanyant també tindrem molt d'espai, al igual que la guantera del conductor, i ens ha sorprès molt i molt l'espai de la guantera de l'acompanyant. És enorme. Podem deixar-hi fins i tot un portàtil, una tableta. La veritat és que no ens farà falta d'espai per guardar-hi objectes. Està molt ben optimitzat en aquest Ssangyong XLV. Després, li donarem el contacte i l'encendrem. I ara us ensenyarem que té diferents modes de la direcció. Ara estem en normal. Podem triar el mode esport i podem triar el mode confort. I una cosa que ens ha agradat molt en aquest Ssangyong XLV és que quan mourem el volant ens sortiran les voltes que portem cap a l'esquerra. Ara tenim el tope de gir cap a l'esquerra i ara girarem. Ens marca que tenim les rodes rectes, estem al mig, i ara, si girem, estarem al tope de la dreta. I també destacar, a part de que els acabats en Black Piano del volant són molt bons, també ho són al llarg de tot el davant. A prop de la pantalla tàctil tenim el Black Piano, uns acabats platejats aquí en el canvi de marxes. Després els botons platejats també li donen un toc que li afavoreix molt. La veritat és que els de Ssangyong s'ho han treballat molt bé. Ja estem a les passes d'enrere d'aquest Ssangyong XLV. Comentar-vos, abans de dir els aspectes de les passes traseres, que concretament aquest cotxe és dels volums compactes, és del segment dels volums compactes. A diferència del Tivoli, que és dels crossovers urbans, concretament Ssangyong l'ha definit com un volum compacte. I després destacar que també el Ssangyong XLV amb el Ssangyong Tivoli comparteix motors, comparteix part del disseny i comparteix la plataforma. I ara us mostrarem els aspectes dels seients d'enrere. Al igual que els seients de davant, tenim seients en pell de color negre. I
Concretament en aquesta versió tenim uns bordats en color roig. Que us dona un aspecte molt bonic. Després, a les portes també tindrem Black Piano. Com podeu veure aquí, és molt elegant. I en quant a espais tindrem una guantera bastant gran amb portalates. Després, el reposabraços és còmode i té dos portalates. Els seients en són tres, en tres reposacaps i tenen anclatges isofix. Per deixar-hi algun objecte, també tenim aquestes gomes dels seients de davant. I en quant a espai, la veritat és que ens ha donat molt espai d'aquest SsangYong XLB, ja que perfectament, perquè hem comprovat, persones d'1,90 m podrien viatjar molt còmodament, sobre molt d'espai, tant sigui pel cap com per les cames. Puc estirar-les perfectament i la veritat és que se podrà viatjar molt còmodament. Ara analitzarem el maleter d'aquest SsangYong XLB, però abans us mostrarem els grans pilots tracers, molt bons per il·luminar. I la càmera de marxa enrere. Com podeu veure, està situada aquí baix. Procedim a obrir el maleter. I tenim l'estor portaequipatges. Retirem. I trobem un maleter de 720 litres. En el seu segment és el millor maleter. La millor capacitat que podrem trobar en el seu segment. Després tenim un doble fons amb, ja veus, la seva roda de recanvi. Després, altres aspectes. Gomes per deixar objectes. Diferents anclatges a una banda i a l'altra. La llum la podem activar i desactivar mitjançant la pròpia llum, com si fos un botó. I una toma de 12 volts. Després podem treure també l'estor portaequipatges. Tenim una boca de maleter molt gran per poder entrar-hi objectes també de gran tamany, molt grans. I podrem abatre els seients per augmentar l'espai. A l'abatre els seients veureu que tindrem un espai enorme, molt gran, molt ben aprofitat. Concretament, podrem augmentar a 1.440 litres la capacitat del seu maleter. Una capacitat molt pareguda a la que té una furgoneta comercial. Quasi arriba a tindre una capacitat tan gran
com una furgoneta. Ara passarem a analitzar els aspectes estètics de l'exterior d'aquest SsangYong XLV. En el prototip que va sortir tenia aquests paraxocs en forma d'os, platejat. I SsangYong ho ha decidit mantindre, cosa que ens ha agradat molt. Altres aspectes. Els embellecedors, platejats. Té una altura de lliure al terra de 167 mil·límetres, cosa que ens oferirà un post de conducció més alt. Després, les barres d'alumini, platejades. I per últim, destacarem el sostre flotant, que li dona la continuïtat en negre, i l'espoiler traser. Ara analitzarem el motor d'aquest SsangYong XLV. Tenim un bloc motor turbodièsel 1.6 EXDI. I els seus consums són de 5,1 litres per ciutat, 4,2 per carretera i 4,5 consum combinat. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest nou SsangYong XLV. Esperem que us hagi agradat el vídeo, li doneu un like, ho compartigueu i us subscriviu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió. Lingers after fire.